Noves mesures a partir del divendres 24 de desembre. Reunions i trobades. Màxim 10 persones tant en l'àmbit públic com privat. Limitar al màxim el nombre de bombolles. Evitar aglomeracions. Confinament nocturn de la 1 a les 6 de dilluns a diumenge, amb les excepcions de la mobilitat essencial en els municipis afectats. Mobilitat. Es recomana portar el certificat de declaració autoresponsable per a la mobilitat permesa en els municipis afectats durant el confinament nocturn. Es recomana consultar el llistat dels municipis afectats i la mobilitat permesa a la web de Protecció Civil, interior.gencat.cat/malalties emergents. Restauració. Aforament màxim del 50% a l'interior, màxim 10 persones per taula, mascareta sempre posada mentre no es consumeix. Treball. Es recomana fomentar el teletreball, si no és possible, afavorir torns esglaonats. Congressos, convencions i altres es recomana activitat telemàtica. Activitats culturals, aforament màxim del 70%, suspensió del servei de restauració si no es pot mantenir independent de l'activitat, sales de concert, públic assegut. Equipaments cívics, aforament màxim del 70% i del 50% si hi ha servei de restauració. Esport, aforament màxim del 70% en activitats a l'interior i en competicions esportives, màxim 10 persones en activitats grupals a l'interior. Es recomana suspendre les competicions esportives no professionals. Culte i cerimònies, aforament màxim del 70% en actes religiosos i cerimònies civils en espais tancats i amb ventilació reforçada. Altres limitacions, aforament màxim del 50% en salons de jocs, casinos, sales de bingo i activitats lúdiques en espais interiors. Oci nocturn, tancament de l'oci nocturn. Mesures generals. Ús obligatori de la mascareta a l'aire lliure. Cal garantir una bona ventilació dels espais interiors.